Luego analizamos. Bé, sembla que estem tornant a èpoques una mica passades, buscant emissores de fora per sentir les coses. I és que el govern espanyol sembla que està estudiant rus per descobrir què hi ha al darrere de Catalunya. Potser els hi sortiria més bé aprendre català i potser els funcionaria més. Per cert, ja que tornem a èpoques antigues, això potser ens sobrarà. No t'interessaria pas, Montse. De tota manera, vigila, 4 euros, fàcil. Però el ministre Montoro diu que per això, de segona mà per internet, com tanta gent es ven, 4% de tributació. Govern espanyol que està a la que salta. Govern espanyol que es puja per les parets, perquè ara la justícia belga li diu a la justícia espanyola que li passi tota la informació del cas Puigdemont i que li expliqui quins delictes li imputen, quines proves tenen d'aquests delictes, com és el sistema judicial espanyol, com tracten els presos, com són les presons, el sistema penitenciari, com són les cel·les, com és tot, abans de prendre una decisió que l'han de prendre demà. Это не Минфин, по-моему, является агентом Центробанка, но тем не менее, мы продолжим после перерыва.